La feina de Stop Karting encara no ha acabat i no s'han donat ni molt menys per vençuts, malgrat l'aprovació definitiva per part de l'Ajuntament de Llinars del Vallès. I és que el projecte del kàrting no es pot considerar encara com a definitiu. Encara queden diferents processos de revisió urbanística per tramitar. Queda pendent l'aprovació del pla especial de la Comissió Territorial d'Urbanisme Barcelona i moltes intervencions per part de la plataforma. Les accions que es fan des de la plataforma sempre han estat encaminades en tres branques diferents. La primera d'elles, la vessant administrativa. A nivell administratiu hem aconseguit parar el cop. Parar el cop perquè aquesta gent volia anar molt de pressa. Penseu que volien començar a posar les màquines a treballar a partir del gener. I això, mitjançant les tasques que s'han fet, les feines que s'han fet, les al·legacions i els recursos, hem aconseguit aturar-lo. I, per tant, penso que és una cosa que cal valorar molt positivament. Encara no s'ha publicat ni tan sols l'aprovació del pla, la modificació del pla general, que està pendent encara a urbanisme. Penseu també que s'ha aconseguit aturar el projecte executiu de construcció, que sí que haurà d'estar una altra vegada sotmès a l'impacte ambiental, per tal s'ha de tornar a generar tot un procés en el qual hi tornarà a haver al·legacions, i això encara ho endarrerà més. Per tant, aquesta fase la tenim força treballada. També s'han implicat en política, però sobretot han treballat durament en el moviment popular. Segueixen aconseguint noves adhesions a la campanya, noves persones que mostren el seu rebuig al kàrting. Gent que s'anima a penjar les seves pancartes al balcó i que participa en les propostes organitzades per la plataforma. La més nova d'elles, la creació de la pròpia mascota. I ara hem engegat una minicampanya que és el fer un piu. Hem fet la mascota de la nostra campanya, que fins ara era només un dibuix, l'hem donat vida, i el començarem a vendre a partir de les pròximes setmanes, aquí a la bodega dels Estalvis, a alguna botiga més al poble, per tal de recaptar fons per la campanya. També planegen una intervenció en la Rua de Carnestoltes i un gran acte festiu pel febrer. Tot per aconseguir novament unir esforços per intentar frenar el kàrting de Llinars del Vallès.